El projecte Exercicis de Memòria Aplicada apareix o es crea en un context d'una invitació de treballar al Museu Abelló de Mollet per part de l'Oriol Fondevila i vull dir, sense cap tipus de restricció ni de condició ni res. Aleshores, jo venia amb un relat oral que havia sentit d'un avi de la família, de fet d'una àvia de la família, que en un viatge en cotxe ens havia estat explicant els records que tenia com inconnexos i inclús una mica surrealistes de les seves vivències durant la Guerra Civil quan ell era una nena, no? Aleshores, em va semblar molt interessant com recuperava i com ens transmetia un relat fragmentat, un relat no articulat des d'un discurs polític, no? Perquè era el relat d'una nena. Aleshores, era com molt intuïtiu, no? I em va semblar que era, bueno, em va semblar que era una mina, allò. Eren imatges molt clares que ell ens explicava, però eren imatges no fetes. És a dir, no teníem una fotografia per compartir aquell moment, sinó que era a través de les paraules i dels records. També a tot això, la fragilitat de la memòria, no? És a dir, aquesta persona ara té 90 anys, en aquell moment en tenia, no sé si 4, 5 o 6. Què passa, no, amb tot això? Què passa amb totes aquestes vivències? Què passa quan ho expliques? Què passa al llarg dels anys, no? En el que tu vas vivint moments polítics i socials diferents, no? Aleshores, això em va semblar que era molt interessant i em va semblar que des de la fotografia podíem generar un espai, digue-li, no sé, una càpsula en el que podíem com trencar el temps, no? I podíem nosaltres anar cap a la història i la història venir cap a nosaltres. D'alguna manera, sense cap vocació de retratar res, en un sentit de ni de retratar-la amb ella, ni d'anar a buscar cap localització fidel o alguna cosa així, sinó que vam establir com un procés de treball en el que primer tornàvem a escoltar les històries, aquesta vegada ja les enregistràvem, per poder-les tornar a escoltar, per poder-les transcriure, no? Per poder recuperar tots els detalls i les menudalles, no? Que a vegades eren com molt riques. I resituàvem, no? Aquesta suposada testimoni d'uns fets es convertia en aquest nou espai, que és la fotografia, la convertíem o es convertia en la fotògrafa, en la creadora de la imatge, en la que d'alguna manera m'interessava molt posar-li a les mans les eines de la fotografia, no? També de dir, bueno, doncs tu m'expliques això, jo conec com fer unes imatges, igual ens posem juntes, no? Aleshores, va ser bastant emocionant perquè donàvem cos a unes vivències, no? És a dir, d'alguna manera personificàvem allà davant nostra i per tant podíem reviure d'alguna manera, no? Gràcies a la fotografia o a través de la fotografia. Aleshores, bueno, va ser molt emocionant, no? I ara em torna com a travessar l'emoció perquè, clar, no és el mateix que jo decideixi anar, he sentit una cosa i decideixo agafar una noia i que la rapin, que hi hagi aquella nena que ara és una persona gran que decideix a on seu aquesta noia, per quin cantó s'hi aproxima el noi que la raparà, no? Com ella, d'alguna manera, també podia com tocar, no? Alguna cosa, podia tocar en el sentit de fer política, de tornar a veure, de tornar a pensar, de tornar a sentir, no? Una sèrie de qüestions i en algunes ocasions va ser bastant frapant per ells, per nosaltres, no? Per tots els, bueno, pels qui podíem com participar-ne. Aquestes imatges, no? Que en resulten unes imatges, no? D'això, però tot el que ha passat abans, tot aquest procés, li direm fotogràfic, no?
ha sigut transformador, ha sigut revelador, ha sigut, bueno, sí, un transformador. Jo crec que és molt transformadora l'experiència, no? Aleshores, en el moment en el que decideixes penjar-les a la paret, no? Això és un context, recordem que és un context d'una exposició que s'ha de penjar, es pengen unes imatges a la paret. Ens vam plantejar de fer, abans de visitar les imatges, fer amb els assistents a la inauguració, vam decidir fer una constel·lació familiar, que en aquest cas no era de la família de ningú, sinó que bàsicament en aquesta acció, una altra vegada, no? Amb els nostres cossos i amb lo fotogràfic, tornàvem a posar en circulació qüestions que aparentment eren del passat, no? Doncs en aquesta constel·lació el que vam fer va ser una acció de reconciliació entre vençuts i vencedors, sense anomenar... No necessàriament els vençuts i els vencedors estan relacionats amb partits polítics o amb bàndols d'una guerra, no? Això va una mica més enllà. No és tan senzill, diguéssim. I aleshores vam començar l'acció posant-nos de forma circular tots els assistents, a totes les assistents, de manera que hi havia la persona més petita d'edat, i llavors havies d'interactuar amb els altres, preguntar quan havien nascut, de quin any, quin dia, i anar-te com situant en una espècie de cercle de la vida. No? Finalment, quan tu estaves situat, jo portava el meu fill mitjà, que tenia 2 mesos, em sembla, aleshores teníem un nen molt petit, teníem una persona molt gran, perquè era de la testimoni, no? Amb la qual ja estaven allà passant moltíssimes coses a través de la fotografia. No? És a dir, la càmera ja havia sigut utilitzada, ja havíem treballat els arxius digitals, però seguíem en aquella qüestió tan fotogràfica, no? És a dir, aquella imatge de veure'ns com asseguts en cercle, però d'alguna manera també et situava, no? És a dir, la perspectiva de la vida, no? Tot el que ja he viscut, el que, bueno, no sabem quan ens morirem, no? Però el que queda per endavant, no? Les edats. Commovedor una altra vegada, no? Llavors, bé, fer tota aquesta acció, aquests cossos que es mouen, que es disposen, que senten plegats, érem... Bueno, també penso que abans de veure les imatges, carregava aquelles imatges, no? Aquestes accions et carregaven el cos per poder veure aquelles imatges, no? I que aquelles imatges anaven plenes. Jo recordo, ara m'ha vingut al cap, que la filla d'una de les testimonis va dir: "Mare, per fi veiem la foto d'allò que ens has explicat tantes vegades, no?" Diu, aquella cosa que ens ho has explicat tant, que ens l'hem imaginat, i està aquí penjada, no? No? Com... aquesta fotografia que teòricament hem anat a buscar el passat, però que segons com, no? Si et mires el context en el qual aquí tornaran a estar penjades, sembla gairebé que aquesta fotografia continua estant en circulació, no? L'hem anat a buscar seguint un relat que hem sentit, la portem cap aquí i surts al carrer i dius: "Ah, espera't, també és una premonició de futur, d'alguna manera, sense ser gens esotèrics, no? Però com aquesta fotografia ens parla des de molts temps diferents, com aquesta fotografia ens pot, potser, marcar direccions, no? De moltes qüestions, no? Des de lo individual, a lo social, a lo polític, a lo, no sé, a les vivències, a les anècdotes, allò petit, allò gran, allò personal, allò genèric, no? Clar, després, les dues dimensions, o sigui, per nosaltres, no? Per la Laia i per mi, en aquest sentit, la fotografia no té dues dimensions. En té moltes, no? I gairebé, doncs, la bidimensionalitat és, doncs, com un punt de confluència, no? Que dispara cap a moltes altres direccions, no? Aleshores, bueno, a mi em sembla... m'emociona molt, perquè finalment acaba sent també com un talismà de moltes emocions, no com un mediador o com alguna cosa que ens remou contínuament, no? Però m'agrada que tornin a estar en circulació en aquests moments, no? En els que políticament estem en un context agitat,
en els que està succeint una política que en part surt del poble, però que tampoc coneixem, no? És a dir, no sabem què passarà, no sabem com reaccionaran els polítics, però també com reaccionarem nosaltres, no? Què els passa als nostres cossos, no? Els cossos tornen a estar contínuament en circulació i per mi, bueno, no sé, clar, no pot més que estimular-me en allò que és aquest tipus de processos fotogràfics, no? Perquè penso, ostres, tot això encara és allà, vull dir, encara és allà i prové d'aquí, no? De totes aquestes... Bueno, per nosaltres la fotografia és aquest vehicle que ens permet moure'ns a través de les empaties, no? Dels coneixements, de... Bueno, aquest com aquesta... gairebé és una nau quàntica, no? Dic, ostres, com hem arribat tan lluny, no? A sobre de la càmera, gairebé. Que quan la càmera és el de menys, també.